Increïblement per la intensitat, els coneixements que els mesos i totes les emocions que hem tingut avui en aquesta sala, arribem amb temps, estem amb temps. Dic que és increïble perquè ho hem fet. I tal com està previst l'acte, procedirem ara a la seva clausura. I la Patrícia ens ha fet servir un dels elements claus i ens ha comentat la paraula narrativa, no? com un dels elements que explica tot el projecte. Em sembla que la setmana passada el Palau de la Generalitat, amb un dels testimonis més colpidors que vam tenir, feia servir la mateixa paraula molt maca, en italià, racconto. Doncs per tancar aquesta narrativa, honorable consellera, cedeixo la paraula per tal que feu la cloenda oficial d'aquesta jornada. Gràcies, Marc. Bueno, després d'aquesta taula rodona tan interessant, de totes les intervencions prèvies que realment han estat fantàstiques, crec que puc afegir poc, però bueno, faré el tancament formal com està previst. Secretari, directora general, magistrat, president, fiscal cap de l'Audiència, fiscal en cap de la Fiscalia de Barcelona, presidència del Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa, ponents, operadors jurídics, autoritats, amics i amigues, bon dia a tothom. Voldria començar felicitant el centre d'estudis, felicitant a la Direcció General d'Execució Penal, a la Comunitat i Justícia Juvenil, l'organització d'aquestes jornades que ens han permès conèixer, debatre experiències, reptes de la justícia restaurativa en el context català, en el context estatal, en el context europeu. Hem pogut disfrutar molt de totes aquestes ponències i estic convençuda que tot aquest treball de reflexió, de diàleg, de debat, de coneixement, sempre és molt enriquidor. Personalment ho ha estat, però entenc que per la majoria doncs també heu tingut la mateixa experiència. Al llarg de tot aquest temps, han passat 25 anys, fem 25 anys, celebrem 25 anys del Servei de Justícia Restaurativa d'Adults. En justícia juvenil anem més enrere en el temps, anem a principis dels anys 90, i de fet, sense aquestes experiències en justícia juvenil, segurament no haguéssim arribat on estem ara, i per tant jo crec que ens hem de felicitar per aquests 25 anys, ens hem de felicitar també per les experiències pioneres amb justícia juvenil que han assentat un camp de coneixement i de pràctica. Jo diria transitant o començant a transitar de la perifèria a cada cop més centrades en el sistema d'execució penal. No és suficient, encara ens queda molta més feina a fer, però crec que aquest procés l'estem transitant. Evidentment, ens agradaria, i crec que ho compartim totes les persones que estem aquí, que la justícia restaurativa deixi de ser plantejada només com a alternativa i esdevingui cada cop més la norma, i que aquesta s'extengui al conjunt del sistema d'execució penal, de l'administració de justícia, perquè la justícia restaurativa hauria de ser aquesta resposta habitual davant del delicte i no l'excepció. I estem, crec, la majoria, tots els que estem aquí, totes les que estem aquí, compromesos amb aquest sigui l'objectiu a arribar. Necessitem de tots i totes vosaltres, necessitem experts, professionals, operadors jurídics, totes aquelles persones que al llarg d'aquests 25 anys i més heu treballat de valent per estendre aquest paradigma de justícia restaurativa. Heu fet una feina incansable, una feina imprescindible, i crec que la meva responsabilitat doncs és d'agrair, i d'agraïment i de reconeixement a tota aquesta feina que heu fet i aquesta feina que estic segura que continuareu fent. Com vam plantejar l'altre dia a l'acte que vam celebrar al Palau de la Generalitat, per commemorar aquests 25 anys, cal un canvi cultural, un canvi sistèmic que ens permeti transitar d'aquesta idea de justícia de base punitiva i retributiva
cap a un model més restauratiu, de proximitat, que situï al centre la víctima. Aquest canvi és profitós, ha de ser profitós per la víctima i pel victimari. Crec que el que hem anat veient al llarg del dia ens mostra que és profitós per la víctima i pel victimari. Li hem de donar la dimensió col·lectiva, també pel conjunt de la comunitat. La justícia restaurativa té aquesta dimensió col·lectiva, comunitària, amb què hem de poder treballar. I també, i crec que ens serveix també per extendre aquesta idea de justícia restaurativa, també és profitós per l'administració de justícia. Permet de judicialitzar conflictes, donar una resposta més àgil i més eficient. És profitós pel sistema d'execució penal, que ens permet avançar amb mesures alternatives a l'internament, reforçar realment la seva funció de reinserció, i és profitós pel conjunt de la societat, que ens permet avançar cap a una societat més cohesionada, més humanista, més inclusiva. Aquest treball, doncs, amb l'objectiu de la convivència, la justícia restaurativa ens ajuda a construir aquesta convivència. El conflicte és inherent a tota comunitat, a tota democràcia. Viure en societat vol dir conflictuar, però hem de disposar de recursos perquè la ciutadania tinguem a l'abast mitjans i capacitats per gestionar-los a través del diàleg, el respecte, l'empatia i l'acord. I tanmateix, hauríem d'aspirar aquest canvi de paradigma no s'enyeixi únicament, i aquí també s'ha comentat al llarg del dia, a l'àmbit de l'execució penal i de l'administració de justícia, sinó que també es pugui estendre i s'extengui a tots els àmbits de l'acció política i humana. Des del departament estem convençuts que aquest és el camí. Estem, com molts de vosaltres sabeu, estem treballant conjuntament en aquesta estratègia de justícia restaurativa 2030 amb l'objectiu de plantejar aquesta universalització del servei, entendre la justícia restaurativa com a dret, amb independència del territori, amb independència del delicte, amb independència doncs, d'altres circumstàncies. A la justícia restaurativa ha de ser un dret, ha de ser un dret al que s'hagi de poder accedir. Per tant, hem de treballar amb aquest horitzó. No ho podrem fer d'un dia per l'altre. Tot el treball que s'ha fet durant aquests 25 anys ens situa en bon camí i hem d'orientar doncs, els esforços per aquest objectiu que no ha de ser molt llunyà d'universalització del servei. En voldríem més, voldríem més recursos, però de cara a l'any que ve jo crec que podem estar més o menys contents perquè doblem els recursos humans i pressupostaris en l'àmbit. Ens permetrà reduir la precarietat dels treballadors i treballadores, que la feina no sempre l'heu fet amb les condicions òptimes, reduir llistes d'espera i avançar en aquest pilot que s'explicava molt bé, el pilot del servei al Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, com aquesta primera passa per la universalització al conjunt de Catalunya. Som conscients que fer aquest camí no el farem sols, no els farem soles a Catalunya. La setmana passada vam signar a les conselleres de Justícia al País Basc i Navarra una declaració per una cultura restaurativa, on els tres governs ens comprometíem a avançar cap a un model de gestió de conflictes més restauratius, més humanista i més democràtic. Hem de compartir bones pràctiques amb aquestes administracions, hem de compartir bones pràctiques en el marc del Fòrum Europeu, que avui hagués la Patrícia aquí també, doncs ens anima a seguir treballant conjuntament doncs, en el marc europeu. I ja, per tancar, fa 25 anys vam ser pioners en la creació d'aquests primers serveis de justícia restaurativa i hauríem de poder aspirar a estar al capdavant del gir restauratiu en el sistema d'execució penal de l'administració de justícia i del conjunt de la societat, veient les ganes, el coneixement, la professionalitat que hi ha en aquesta sala,
crec que ens en podem en sortir molt bé. Gràcies a tothom per la feina que heu fet, per la feina que fareu, i per molts anys, aquests 25 anys i més, eh? I que en puguem fer, bueno, que puguem seguir treballant així. Gràcies.